antes comenzaba que anaven en el tren, ¿no? Nasqué de la falla del Portalet y evolucioná pues, con una pasada en ese tren pallero. Això era una meravella, se vestien en la liana y de la liana vaig deixar la estación del Barranquer y d'allí però anaven tots vestits molt, molt, molt elegants. I una avioneta anava per tots els pobles de l'arredor tirant paperets com aquells hi ha aquest tren fallero. Lo que evoluciona, per lo que diu ell, durant els anys, és que avui per avui el tren fallero recorre totes les falles que se planten en Benaguasil, que antigament no se feia. En tratges sí que han evolucionat. Sí. Ellos poden dir-ho, moltes falles es fan, els tratges de casa. Això és un molt pesat. És un falle escuchat, hi ha un punxó de que n'havia muntat, se treballava moltes tratges, alguns anys en la crisi que apeava, ara torna a fer-se-lo. A cosir els tratges del tren fallero, que això no t'ho pots dir, Tom, és que jo que ho he vist, el que treballava. I al campaner jo li dia, i Vicent, vine pa que sí, que això han de fer la falla. I Toni, em vull constar, perquè el campaner és el meu somni, i cal conservar els cotxes en casa guardats. També tinc que dir, antes em treballaven molt més, esta setmana, tots els dies de perquè eren més cosines, ara que s'estira molt a cola, tot. Ha hagut una temporada que per la crisi s'ha deixat de fer un poc la faena. L'ofrenda tingué unes etapes. La primera ofrenda se feu a la plaça, però després hi hagueren uns anys que pujaven a l'ermita. Avui dia ve si ha pujat totes les falles a l'ermita i se'n recordaran de... Si no van a pas a calle perquè s'han reventat les falleres, van a fer la ermita. Molt poquets anys. Ja, ja. Si no pas a carrer, per exemple, del dia dels premis, quan vas a la plaça, nosaltres en això sí que som una falla, per exemple, pel dia dels premis, tenim moltes falleres que s'ha vist amb això, però jo veig comissions grans, que sol es va president i fallera major, que és una cosa que s'està perdent, que nosaltres per exemple la nostra falla, això apel·lem que no passi, però és el millor, a falles històriques, que és que són 3 o 4 dies que se tenen que vestir la fallera, o de fallero, igual té, i veus quan arriba el de premis o el que diu Julio, se visten que per l'ofrena o una cosa d'aquestes, i es passa carrers, que és bonic, o passejar sempre el poble, que a la gent li agrada. Tot això s'ha perdut, però jo per el que estava dient antes, jo m'he pillat xiconina, però jo me'n recorde, antigament, que se vestien per tot, fins pels partits de futbol que feu les falles, i jo era xicoteta, i me'n recorde. També venen corregudes de bous. Jo me'n recordo, jo el xico nina, però... Pues jo te puc ensenyar una fotografia que el torero li dedicà la mort del bou a la meva fallera major del 52, al Parc de la Rió. Que antes n'eren sols 6 i 7 falleres i ja el podien repetir. Noves, a buscar falleres noves. Poder ara sí que és bonic. Poden ser 10, 15 anys, 20 anys, una dona que tinga 40 anys, 50 anys, és fallera i no passa res. Antes era... Tres de cor d'honor, la Balancenia, la Flor, la Foc i la Major. Però és que abans siguin buscar tres falleres, que així ja no eren bones. Això com pot ser? El gasto fet i tot i que no pogueren ser les xiques falleres. Quan se m'emprenguen les falles, quan jo m'emprenguen les falles... Ara repetim. A la gent que col·laborava amb les falles, que donaves... Anem a fulano, va, tinc, que està en el llibre, que això. Ara en totes les falleres a ta casa a donar-te el detaller de la falla. Totes les falleres. Pergamino. La xaranga. T'obrim la porta, ven allí. Però la meva falla van tres. Però i s'ha sentit també evolucionat perquè antigament falleres, dones sensaes, soles, per el que diu Ramon, soles eren les que se podien vestir. Però avui dia falleres són totes. Da igual que sigues, que no, dona de fallero o no sigues dona de fallero. Això ha evolucionat, perquè antigament no era una. Per tot el que està passant ara és una evolució molt gran. A l'hora de fer falleros, per la meva manera de veure les coses, és, si vas a fer un fallero, dir-li la veritat. El que li va passar dins de la falla. No pintar-li un bonic, que pegar-li una polissa primer. Oh, aquí ho passaràs, aquí, oh, mamant i tal, i tot de gratis. Mentira. Jo penso, com ell, perquè hi ha molta gent que s'apunta a lo millor, la gent jove, això, que jo perquè ho he mamat des que nascí, jo tinc... Però que la generació va tenir diferent. Però jo des que nascí ho he mamat, i la gent que no ha sigut mai fallero, i s'apunta i se pensen que la falla és... No, però això perquè s'enganyen ells a soles. Que sol és festa, i la falla és la responsabilitat, també. Però ara jo, per exemple, hem donat una imatge... Han hecho moltes coses, i t'has de donar la cara, i t'has de respondre al poble... El que a mi més m'agrada de les falles, que és el dia de la presentació, i després el dia de la planta de la falla.
Después me fique allí en la carpa y ya me olvide de todo, ni cabalgates, ni tres falleros, magra. Pero magra Borrell, ahí me acaba. El día de la plantilla que me dice, yo soy fallero, pero día cuando de la carpa, y es cuando me treballa, pero es cuando yo topo para esa falla. Cuando me treballa, es más que si lo veo en la nit, que me fallero una cosa. Antes y si en tots, pero el poble, y hoy más que volen, que... Que festa. Fartera. Fartera. I festa. I la despertar també s'han oblidat de la despertar. La despertar és que... Bueno, la despertar és que ha vingut una cosa que... Prohibit. Que està no, prohibit. Que és una terra de pólvora i foc, que prohibit la pólvora. Jo... Que no són petardes. Ni som, ni som paquistan, ni d'esto, ni indio. Però ja no n'ha... Perquè una que ho ha prohibit i no m'agrada. Te m'ha faltat el carnet, patria. També era haver informat un poquet a la joventut. I mira, se té que agarrar d'ahir perquè si explota, te cinturarà i no te podrà, però agarra una altra. Són 10 setmanes ahir que està seixint totes les setmanes del poble, plou, fa aire, fa fred. Fa fred, tot. I tens que anar obligat, perquè te passa la setmana i al passar-te la setmana tu tens que acabar el sector. I perquè fan falta si no es falla. Si no, ja t'ha passat. Entonces, per mi, el més pesat de la falla és això. La gent que hem sigut tants anys fallero, resulta que arriba sempre a tocar la mateixa porta. I sempre tu estàs dient, vale, te donen per la cara, te donen això, i esforces a la gent. El que jo recordo i el que m'han contat, perquè ara no ho he viscut, el que era al principi, en aquells anys 50, quan estem parlant de les falles més antigues, ja se replegava, el que passa és que se replegava exclusivament per el barri de la falla, si no m'han informat mal. Però n'hi ha que reconèixer... No se feia replegat general per un poble, sinó exclusivament en la era del barri. N'hi ha que reconèixer que si, per exemple, la meua, jo crec que al Pilar li passa el mateix i al Topaita el millor, si no fos per les replegades, moltes de moatos, avui dia no estaríem. No totes les falles. Perquè gràcies al poble que ens aporta, és el que ens manté d'alguna manera. Això és el que volia dir jo, que són diners... Però un grup de falleros molt pesat. No m'he dit que no, jo soc un de les que, jo soc pel que diu ell, jove, i jo he sigut d'anar anys a replegar. I aquests diners que se repleguen són molt dolços, entren molt fàcil i ajuda molt amb una comissió. Però antes que diu que se replegava per el barri, perquè antes quan se creien les falles, doncs era aquesta gent del barri que havia fet la falla. Ara estan tots més desubicats, el millor no és fallero, de Llíria, però viu en el Picau. Nosaltres som del Topairet i del barri del Topairet no n'hi ha ningú. Igual almenys se repleguen més en el barri del Topairet. Teniu que buscar fer la vida, però no siga. Que les disfruten. Jo, en nom del Topairet, que visquem les falles en Germanó, passa el que passa i que posis cap on temps i que disfrutem de les falles. A part de la Germanor, el Monte Montiel que s'endú el primer premi. La plaça de Bous, també. Tinguem molta unió i que és un espectacular any. La falla del Penyol que dona les gràcies a Benamassí. La falla del Pilar que no s'acaben les falles, mai una vida. La falla que ara diria que passem un bon any, que tinguem molt oratge i n'hi ha gent menor. Ui, això sí que és difícil. La falla ataquetal, el borrego, doncs, el mateix, tinguem bon temps i que la paraula germanor tinga sentit. Ai, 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 macho, la paraula germanor que siga bé. La falla de Cervantes se visca com està, d'unida, i que doni un exemple ben aguacil de com ha sigut sempre i serà la falla de Cervantes. Jo que no plogo. Thank you.